que no tinc pressa. La dona cap a Edu, Edu que la toca de cap, cap a Duarte. Duarte que la lluita, la pilota és per Edu. Edu que xuta, gol! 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 La temporada 25-26 podreu seguir l'equip a través d'internet, on allà veureu els millors moments de cada partit, entrevistes i, sobretot, els moments de més tensió. Seguiu-me! Una mirada pròxima a les vides de qui fa que el futbol sigui més que un esport. Això és més que un projecte. És una passió compartida i volem que tu en formis part d'ella. Jo sóc Guillem Mir i això és La Grada Amateur.